La votació, tal com us havia anat explicant, la votació serà per sistema electrònic. Per això hem contractat una empresa especialitzada en votacions electròniques. Serà durant una setmana. En concret, tenint en compte la possibilitat de que hi puguin haver-hi eleccions al Parlament espanyol, hem decidit que serà des del dimecres, dia 1 de juny, fins al dimarts, dia 7 de juny. Durant tota aquesta setmana, amb un cap de setmana inclòs, es podrà votar accedint al web de l'Ajuntament, on hi haurà un bàner, on molt fàcilment, clicant en aquí, doncs entraràs a la pàgina de la votació i serà tot molt, molt senzill. Preveiem de qui puguin haver-hi persones que no tinguin hàbit de fer servir doncs, sistemes electrònics, sistemes digitals, i per tant llavors això ho reforçarem amb que hi haurà determinats llocs oficials on t'ajudaran a exercir aquest dret a vot. Detallarem més endavant quins són aquests llocs, però hi haurà persones que estaran d'alguna manera acreditades per ajudar en a qui no pugui fer-ho des de casa doncs, a votar a través de l'ordinador. Es podrà votar des del dimecres 1 de juny a les 8 del matí fins al dimarts dia 7 de juny a les 8 de la tarda. Qui podrà votar? El cens electoral, per dir-ho així, és el padró municipal, amb totes aquelles persones que estiguin empadronades abans del dia 1 de març, és a dir, que ja estiguin empadronades. Ara no, les que s'empadronin a partir d'ara doncs no entraran en aquest cens de persones a les que volem consultar. I han de tenir 16 anys o més, a partir de 16 anys o més, per poder votar. Aquests 16 anys s'han d'haver complert abans de que comenci el període de votació. D'acord? Com es votarà? La votació serà, això, entrant al web de l'Ajuntament i a través del bàner aquest, et portarà a una pàgina on t'hauràs d'identificar. La identificació serà amb el número de carnet d'identitat i amb un codi. Aquest codi s'enviarà a tothom per carta a casa seva. O sigui, tindrem nosaltres el cens electoral i enviarem a tothom per carta a casa seva. Abans del dilluns 23 de maig s'hauria d'haver rebut la contrasenya. Durant tot el mes de maig, diguem, anirem fent aquesta tramesa postal, però la gent hauria d'haver rebut la contrasenya. Qui no la rebi es podrà adreçar a l'oficina d'atenció al ciutadà on se n'hi generarà una contrasenya. Què passa si algú ha votat i ha canviat d'opinió o pel que sigui, doncs s'ha equivocat i ha votat dues vegades o el que sigui? L'empresa ens garanteix que només val una única votació, tant per efectes de participació com de resultats. Tu pots votar 100 vegades, però constarà només que has votat una vegada i el vot serà l'última que has fet. Això és habitual amb les votacions aquestes per procediments electrònics, per procediment digital, i per tant no podem evitar que algú vulgui, pel que sigui, canviar d'opinió i per tant dir sí, ara vull dir no, doncs ho pugui fer-ho. Però això només servirà una, que serà l'última, i això ve garantit pel sistema informàtic. Fer una crida a la participació. Ningú se li escapa que aquest és un primer pas, que és molt important perquè decidim una cosa molt important com és la celebració o no del Correbous. Després de les festes d'altura, amb el mateix procediment i pràcticament aprenent del que ens pugui haver anat malament, però pràcticament amb la mateixa sistemàtica, farem el tema del Firal. Per tant, jo demano que en els olotins, fer una crida a través de tots vosaltres, en els olotins, que s'hi impliquin, que votin, que ens facin arribar la seva opinió